Hola, matestuberos! Avui anem a aprendre com resoldre sistemes d'equacions pel mètode de reducció. Vale? Llavors, com es fa aquest mètode? Vale? Per solucionar un sistema pel mètode de reducció hem de seguir uns passos. Vale? El primer de tot, el primer sempre serà endreçar les equacions. Vale? Si ens fixem, aquesta equació d'aquí dalt té les x al cantó esquerre i la y a la dreta, mentre que l'equació de baix les té en un ordre diferent. Bé, què us recomano jo? Jo us recomano que sempre endrecem les equacions. Per tant, com les endreçaríem? Doncs anem primer a l'equació de dalt. El menys y passa a l'altre cantó fent l'operació inversa, no? Per tant, passa sumant. I què tindríem? Doncs 2x més y igual a 1. Vale? I l'altra equació ja està endreçada, no? Tenim les x més y igual a 2. Vale. Un cop tenim el sistema d'equacions endreçat, podem procedir a resoldre'l, en aquest cas pel mètode de reducció. Bé, aquest mètode consisteix en multiplicar les equacions, la de dalt o la de baix o les dues, de manera que aconseguim que una de les incògnites, la x o la y, tingui el mateix coeficient a dalt i a baix, però que en una de les equacions estigui canviat de signe. Això per què? Perquè d'aquesta manera, com que després sumarem les equacions, al estar la mateixa lletra amb el mateix número i canviat de signe, la incògnita s'eliminarà, marxarà. Per què les hem de multiplicar? Perquè si no ho fem, si ara suméssim aquestes dues equacions, anem a fer-ho, com a exemple, si sumem, 2x més x són 3x, i més y són 2y, i això és igual a 3. Veus? Això no ho podem resoldre, et queda una equació igual amb dues incògnites, i el que volem fer és arribar a tenir una equació amb una incògnita. Llavors, aquest mètode consisteix en fer aquesta multiplicació primer. Per exemple, aquí què faríem? Per quin nombre multiplicaríem? Doncs, per exemple, podríem fer-ho amb les i's. Ja tenim un 1 davant de cada i i podem multiplicar l'equació de dalt o la de baix, la que vulguem, per menys 1. I així canviem de signe tota l'equació i inclòs la incògnita que volíem canviar. Per tant, anem a multiplicar aquesta d'aquí per menys 1. I què ens quedaria? Què ens quedaria? Menys 1 per 2x menys 2x. I per menys 1 menys y. I 1 per menys 1 menys 1. I l'equació de baix queda tal qual. No li fem res. Ara que tenim això, el següent pas és sumar les equacions. Doncs les sumem. Per això és important tenir-les endreçades, tenir les x en un mateix cantó i les y en un altre. Llavors, menys 2x més x, quan és? Menys x. Menys y més y, 0. 0. I menys 1 més 2, 1. Per tant, hem arribat a una equació amb una incògnita que què diu? Que menys x és igual a 1. Per tant, quan valdrà la x? Menys 1. Ja tenim una solució del sistema. Ara hem de trobar l'altra. Necessitem una x i una y. Llavors, com trobarem la y? Doncs sabent que la x ha de ser menys 1, és tan senzill com substituir aquesta incògnita a l'equació de dalt o a la de baix. És igual en quina equació substituïm la x perquè el resultat serà el mateix. Anem a fer un exemple. Com a exemple ho substituirem a les dues equacions, perquè veieu que dona el mateix. Anem a fer primer aquesta d'aquí. Per tant, si substituïm el valor de la x, que és menys 1, què tindríem? 2 per menys 1 més y igual
a 1. Per tant, quan val la i? La i serà igual a 1, 2 per menys 1 és menys 2, com que està restant, passa a l'altre cantó sumant. Per tant, la i serà igual a 3. Vale. Si en lloc d'haver substituït la x en aquesta equació ho haguéssiu fet en aquesta, ja us he dit abans que el resultat seria el mateix i anem a demostrar-ho. Què tindríem? Menys 1 més i igual a 2. Per tant, quan val la i? 2 més 1, que ja és 3. Vale? Per tant, la solució d'aquest sistema quina seria? Pues x igual a menys 1 i igual a 3. Vale? Què significa la solució d'un sistema? Significa trobar quina x i y, si les substituïm a les dues equacions del nostre sistema, ja siguin aquestes o aquestes, l'equació es complirà. Vale? Anem a comprovar-ho, si ho hem fet bé. Anem a comprovar-ho. Ho farem de color marró. Vale? Anem a veure si aquesta x i y són correctes. Pues substituïm directament a les equacions. 2 per menys 1 més 3 igual a 1. 2 per menys 1 menys 2. Menys 2 més 3, 1. 1 és igual a 1. Per tant, correcte. Aquesta x i aquesta y compleixen la primera equació. Anem a veure si compleix l'altra equació. 1 més 3, perdó, menys 1 més 3 és igual a 2. I hem arribat a la conclusió de que 2 és igual a 2. Per tant, també compleix la segona equació. Com que compleix les dues equacions vol dir que la solució que hem trobat és bona i que és solució d'aquest sistema. Us recomano ara que mireu el vídeo on hi ha resolució d'exercicis pel mètode de reducció i que practiqueu.